Isabel Vilà i Pujol, una catalana lluitadora del segle XIX. Una època dura, cal pensar que els individus havien d'esquivar les cagades dels cavalls pels carrers, per exemple. La gent en general tenia hàbits menys higiènics que avui i treballava pel cap baix de 12 a 13 hores diàries. Isabel Vilà i Pujol fou republicana i sindicalista, i mestra, que també té molt de mèrit. Va col·laborar en la implantació de l'Associació Internacional del Treballador, tot plegat per defensar els treballadors. Cal tenir en compte, però, que en aquella època no existia el Facebook ni el Tinder i, per tant, s'havien de cercar altres maneres de comunicar-se. Reivindicar una jornada de menys de 5 hores diàries pels menors de 13 anys. Ben pensat, una misèria, perquè, de fet, els nens no han de treballar. Isabel fundà un col·legi a Barcelona i va ser també directora d'una escola de nens. Vaja, un no parar de dona, sens dubte una catalana ben universal.